Hola, bona tarda família. Soc la Mireia i treballo a la Biblioteca Popular de la Fundació Il·luro. Espero i desitjo que tots i totes estigueu molt bé. Un altre dijous i ens tornem a retrobar en una altra hora del conte virtual perquè, recordeu, i feu molt bé, jo em quedo a casa. Què us hem portat avui? Doncs una nova aventura del peix irisat. El recordeu, l'autor i l'il·lustrador, el Marcus Pfister, de l'editorial Beascoa? Doncs sí, una nova aventura. Aquesta vegada, què ens porta? Afronta el perill. Què li passarà? En quin perill es trobarà? Ho voleu saber? Doncs som-hi! Doncs apaguem llums i comencem. Aquesta història comença enmig de l'oceà. Una colla de peixos brillants lliscava per l'aigua. Des que el peix irisat havia repartit les seves escates, recordeu, en el primer conte, cada peix portava una escata lluent. Que bé, que bonic, havia descobert compartir el nostre peix irisat. Ara, clar, formaven un grup molt unit, un gran equip, on se sentien segurs, fora de perill. Quina il·lusió, que bé! Un dia va aparèixer a prop seu un peixet foraster. «D'on vens?», van voler saber els uns. «Què hi busques aquí?», van preguntar els altres amb desconfiança. No li treien els ulls del damunt. Esporuguit, espantat, el peixet va baixar els ulls cap al fons del mar i va dir amb un fil de veu: «He perdut la meva colla i no sé on anar. Que em puc quedar amb vosaltres? Em sento tan sol en aquesta mar tan gran». Clar, us imagineu com es devia sentir? Alguns peixos ja havien girat l'esquena. Què els importava aquell peixet foraster? Només el peixet irisat se'n va compadir. Llavors el peixet d'aletes punxegudes va obrir-se pas i va dir: «No et necessitem a la nostra colla, et pots quedar als esculls, però no amb pipis». Que malcarat aquest peix d'aletes punxegudes! El peix irisat no va entendre per què el peix foraster no havia estat acceptat, però no es va atrevir a contradir el peix d'aletes punxegudes. Li feia una miqueta de por, de respecte. I sobretot no volia perdre els seus amics, de manera que ell també se'n va anar nedant, mut i una mica avergonyit. El peixet foraster es va quedar tot sol i trist. Als esculls se sentia més segur que a mar obert, tot i que no el deixessin estar-se amb els altres. Entristit, mirava cap on havien marxat els peixos i pensava: «No en tinc cap culpa, això de ser diferent». Clar que no, si tots som diferents. El peixet irisat no es podia treure del cap els ulls tristos del peixet foraster. Va recordar l'època en què ell també havia nedat tot sol pel mar. Ho recordeu en el primer conte? Però és que en aquell primer moment era molt orgullós. Ell només volia fer lluir les seves escates i no en volia compartir ni una, ni la més petita. I anava pensant: que sol i abandonat es deu sentir el nouvingut. Clar, jo crec que també. Però la vida a la colla va continuar i aviat ningú ja no es va recordar del peixet foraster. Ai, però jo crec que hi haurà canvis. La vida tranquil·la de la colla de peixos es va acabar de cop i volta. Què passarà? Va aparèixer un tauró que va ficar-se com un llamp enmig del grup. Els peixos, espantats, van córrer a refugiar-se al seu amagatall. Que bé, allí, a dins, a l'estreta esquerda de la roca, el tauró ja no els podia atrapar. Aviat la colla sencera va ser dins l'amagatall. Havien tingut sort, que bé, el tauró no havia enxampat cap ni un. Tots s'havien pogut salvar, clar que sí, molt bé.
Tots? O veieu que potser en falta algun? El peixet foraster no hi era. Dins l'esquerda de la roca es va fer un silenci mortal. Tots sabien que fora, en aquells instants, el tauró es podia menjar el peixet foraster. Ai, quina por! Llavors, de cop i volta, el peixet irisat va exclamar: «Que espereu? L'hem d'ajudar!» Ho faríeu vosaltres? Jo crec que sí. El seu crit va travessar com un llamp les files de peixos i els va espavilar. El peix irisat va sortir disparat cap als esculls i tots el van seguir. Ni tan sols el peix de les aletes punxegudes, recordeu el malcarat, va voler quedar-se sol, s'hi va afegir. El tauró perseguia el peixet foraster pel laberint dels esculls. El peixet ja no tenia forces i la colla de peixos, què creieu? Hi arribarà? No hi arribarà? Sí, just a temps. Els peixos lluents, perquè tots portaven una escata lluent, i veloços van nedar en cercle, envoltant el tauró, fins que, tan marejat, ja no va saber quin peix havia d'enxampar. Quina bona estratègia d'equip! Enmig de tot aquell enrenou, el peix irisat va agafar el peixet foraster per l'aleta. Que bonic, el va guiar, el va acompanyar i el va portar fins a l'esquerda de la roca. El peixet, rebentat, es va deixar guiar. Haver-se salvat li semblava un miracle. Els peixos, sabeu què? Van aconseguir escapar del tauró un altre cop. Que bé! Només el peixet de les aletes punxegudes se n'havia sortit amb un parell d'esgarrinxades. A la seva manera, amb aquella lluita valenta, s'havia disculpat davant el peixet foraster per ser tan malcarat. «Benvingut a la nostra colla», va xiuxiuejar el peix irisat. I el peixet foraster es va alegrar que dins de l'aigua ningú no se n'adonés de les seves llàgrimes. En aquests moments tenia moltes emocions juntes. Primerament, no ser acceptat per ser un foraster i, finalment, ser acceptat i salvat pel grup, per l'equip. Que bonic! Ara sí, catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat. Avui us demanem que realitzeu, que feu molts peixets com, mireu, amb aquest material que podeu trobar per casa, algun mitjó desparellat, algun retolador, qualsevol serveix per fer els ullets i la boca, cotofluix per omplir el peixet i ja els teniu, la vostra colla, el vostre equip, com aquest equip meravellós que ha fet el peix irisat. Espero i desitjo que us ho passeu molt bé i recordeu, tot anirà molt bé. Ens veiem. Gràcies!